Bier. Marionetes, tio! Va, tio, com està, nano? Te l'ha arrencat o què? No s'ha punxat, això. Eh? Mira més endavant, a veure. No, li queda a baixar de cul. Essa, collons! Aquí tots donant ordres. No és que diu el Jordi. Això és l'hòstia, eh? No, si l'altre va arrossegant-se. Ui, l'altre, tio. Mira l'estat, eh? Tot aquí. Ara! Gira, gira! Rodaràs tu? Rodaràs tu? Rodaràs tu? Tio, que m'estem fent fotos aquí! Llevau-li! Llevau-li! O pujau-me, que si tirem davant no curar, eh?
A veure qui passa per sota. Jo. I amb l'oli ara o què? Va, que ja el tens! Hòstia puta, nen. On ho fotrà, aquest? Collons del Cidro! Ràpid, de dalt! Tup, retup, eh? La cadena enganxada. Com a Perpi. Per què vas, Perpi? Torcida! Vinga, penyes! El més que no el gravi, no l'ensenyi d'això a ningú. No, no. Déu, allà m'he quedat per veure si aconseguia traccionar. He vist que t'ha de donar la volta. Gas! Hòstia! Cago en Déu!